ho has fet de p*** mare. Si vols petar-lo, tio, pues vine a menjar-te un bocat. Fran Ferdinand, ja saps. Família, estem així en el FIB i anem a buscar els convoiants de la terreta a veure què mos tenen que contar. Vale, d'on venim per així? Soc de Burriana. De Burxassot. De la qual és casi en venir casi. En casa? Sí, de casa, de casa. La meva pregunta és, quin és l'artista del FIB que heu vingut a posta a veure-lo? L'artista és el meu home. Però vinc a veure a Fran Ferdinand, que m'agrada molt. Si li pogueres dir alguna cosa a càmera, què li diries? Com tu, bolulla, Anita Bocata. A Fran Ferdinand sempre. Què li diries a càmera? Home, doncs que li convida una paelleta de ma mare. Ojo, Fran Ferdinand, apúntatela a la paelleta. Pues ja l'he vist i és diversos. Si li pogueres dir ara mateix alguna a càmera, què li diries? Que ho has fet de p*** mare. Sebas, enhorabona. Sebas, enhorabona. De la nostra part també. I love you. El que passa que avui no és, però... Però serà. I si tingueres a la Love You mirant el vídeo, què li diries? Li diria que prove la paella. Però que prove la teua, no? Exacte, la de ma casa. Pues mira, m'agraden molts, però Fran Ferdinand és un grup que seguís de fa 15 anys. Fran Ferdinand va veure este vídeo, què li diries? Pues molt fàcil, mira, jo en este bocato le rocha le he guanyat una lliga. Si vols petar-lo, tio, pues vine a menjar-te un bocat. Fran Ferdinand, ja saps, vine a la vencedora a provar els bocates.